una gran emoció que prenc la paraula en aquest saló de cent. Regidor de l'Ajuntament de Barcelona, del Consell de Barcelona, més de 100 anys després del meu besavi, que també va ser membre d'aquesta corporació. No és pas, doncs, una responsabilitat menor. Culmino avui una etapa crucial d'un itinerari vital, personal i polític que m'ha portat d'Horta, on vaig néixer, a París, de l'Ajuntament d'Évry, al govern d'un gran país, de primer ministre de França a regidor de Barcelona. Tinc el privilegi de ser protagonista d'una autèntica història europea. Una història que espero que cada cop sigui més normal. I n'estic molt orgullós, molt. Barcelona no és un poblet. Barcelona és una gran ciutat que parla al món. El que passa aquí, el que es diu aquí, es veu i s'escolta molt més enllà d'aquestes parets. A Catalunya, a la resta d'Espanya, a Europa i fins i tot més enllà. Tenim, doncs, tots una gran responsabilitat. Tinc molt clara aquesta responsabilitat i per això he assumit la part que em correspon. Responsabilitat, però també principis, valors i sentit de l'Estat. Sentit d'Estat, una referència bàsica de la democràcia moderna, que no té res a veure amb el recurs retorçat a les operacions d'Estat o dels poderosos. I ho diuen aquells que venen d'un partit que els poderosos van finançar durant anys de forma il·legal. O aquells, quan la premsa nacionalista està finançada avui per aquests poderosos. Els poderosos ja sabem on estan. I els hem trobat, els hem creuat durant tota aquesta campanya. Tindré ara el privilegi de continuar des d'aquí una trajectòria d'home d'esquerra, progressista, demòcrata, europeu i sobretot servidor públic, sí, i també d'home lliure. Són aquestes conviccions les que em van moure a lluitar per la democràcia, per la llibertat, pels valors, a lluitar contra l'extrema dreta a França i ara a Espanya, i també a lluitar contra els populismes d'esquerres o de dretes i els nacionalismes. El nacionalisme, i és el cas de Catalunya, divideix les societats, busca sempre enemics. Per aquesta raó és incompatible amb els valors d'Europa i amb la mateixa idea de la ciutat, l'espai que des de sempre ha rebutjat fronteres. El nacionalisme acaba fatalment en el supremacisme i moltes vegades en guerra. Són les grans lliçons del segle XX. El que ens juguem ara a Barcelona és tan important que no ens podem equivocar sotmetent-nos a unes visions sectàries i petites de partits. Hem de ser generosos, hem de ser oberts. Aquí hi ha la raó última de la meva decisió, de la nostra decisió de votar-la, senyora Colau. La política és escollir. I en situacions com aquestes cal prendre decisions arriscades i compromeses i evitar el pitjor. No s'ha de defugir la responsabilitat. És sí o no. No hi ha ni blanc ni abstenció. És sí o no. El més important era evitar, sí, que Barcelona tingués un alcalde independentista, amb un candidat que ja havia anunciat que posaria la ciutat al servei de la causa d'una república fictícia i inexistent. Per això l'hem votat, senyora Colau, sense condicions, sense demanar cap participació en el govern municipal, sense converses. Només hem demanat, i això era imprescindible, que es concretés un pacte de govern entre comuns i socialistes. Sense tres de nosaltres, Celestino Corbacho, Eva Parera i jo mateix. Sense la nostra decisió coratjosa, sense la contribució clara i responsable de Jaume Collboni, dels regidors del seu grup, vostè, senyora Colau, no seria avui
alcaldessa. Però també vostè ha decidit escollir i presentar la seva candidatura. No era fàcil, ja ho sabeu. I fer el pas. Enhorabona, la felicito. Són ben conegudes les nostres discrepàncies. L'administració de la seguretat i el manteniment de l'espai públic, les polítiques d'habitatge, la gestió de l'economia o del comerç de la ciutat, el seu posicionament amb freqüència irresponsable davant de les institucions de l'Estat, la persistent ambigüitat en qüestions d'enorme rellevància. Des de la discrepància, però també des del respecte i la moderació, li ofereixo la mà estesa als pactes pels temes importants de la ciutat. Quan convinguin a Barcelona, arribarem tots a acords i pactarem, perquè això és la tradició de Barcelona. Vull reiterar aquí que Barcelona no és cosa de partits, ni un espai de confrontació dreta-esquerra. Per això el tripartit no era possible i convenient. L'esquerra no pot acceptar cap compromís amb el separatisme i el nacionalisme. La ciutat ha de ser de tots els colors. I esperem que una Barcelona millor governada sigui també una contribució molt important a la solució dels problemes que té el conjunt del país. Sempre en el marc del diàleg. I sempre amb solucions polítiques, perquè són només les solucions polítiques que permeten de sortir de la crisi política. Però, senyor Forn, amb una condició prèvia, el respecte de la Constitució del 78, de l'estat de dret i de la separació de poders, de la justícia i de la llei. Sempre. Espanya i ho reconeix Europa. És així. I jo respecto i entenc l'emoció de molts aquí avui, amb la seva presència. Però a Espanya no hi ha presos polítics i no hi ha exiliats. No hi ha presos polítics i no hi ha exiliats. És així. Hi ha... Si us plau, demano... Hi ha... Si us plau, senyor Valls. Si us plau, demano respecte per totes les intervencions. Des de la discrepància, en aquest saló de cent s'ha de garantir que tothom pugui parlar en llibertat. Gràcies. No hi ha presos polítics, no hi ha exiliats, hi ha polítics responsables dels seus actes. La justícia ha d'actuar com la política demà haurà d'actuar. Voluntat, en definitiva, de renovar els grans pactes que van fer possible una convivència entre els diversos i, ben segur, la consolidació de la democràcia i de la unitat d'Espanya. Sí, doncs. Sí, Barcelona. Molts no ho heu dit, però jo ho repeteixo. Capital, capital catalana, capital espanyola, capital europea. Això és Barcelona. No la podeu dividir, no la podeu dividir. Capital catalana, capital espanyola i capital europea. Senyora Colau, té molta sort de ser un altre cop alcaldessa de la nostra ciutat, perquè Barcelona és una ciutat única, ja ho sabem tots. I espero, i ho dic molt sincerament, que estigui a l'alçada d'aquesta responsabilitat. Estem en un nou mandat. Tot serà molt diferent. Els barcelonins també han demanat canvi. Tots ho hem de tenir present. I som tots nosaltres els que hem d'estar, tots, a l'alçada de la responsabilitat que estem assumint. Us asseguro que jo intentaré, juntament amb el meu grup, respondre al compromís que avui hem contret. Avui. I molta gent ho dirà i molta gent ho escriurà. Hem fet història. I ho dic amb orgull. Aquesta història se'n parla. Aquí i a fora. És molt bonic.